Jo, de més jove, havia fet bastant d'esport, tipus bàsquet, tennis i coincideix bastant que és esport d'impacte, que és eh, on normalment aquesta lesió és quan es desenvolupa, amb l'esport d'impacte. I, bueno, bàsicament va ser això, no va ser un desencadenant en concret, de dir, em vaig fer un cop i em va passar, no. Va ser com una evolució de diversos anys fins que al final, doncs, ara, es va acabar trencant el disc i em va provocar la Ja vaig començar com amb uns dolors a l'esquena, a la part baixa de l'esquena i, bueno, en principi no li vaig donar molta importància i vaig continuar fent vida normal, però cada cop m'anava més, a més, a més... És el que provoca el, el, la lesió aquesta que és un dolor al nervi ciàtic que et baixa fins al turmell que és el que, que és que és, és un nivell de dolor molt elevat. I ens vaig decidir anar doncs, el típic, el traumatòleg, que et fa la primera visita i bueno, també va fer una ressonància i doncs, allà va ser vam descobrir que hi havia una hernia discal, però que en principi, com que em veia que més o menys bé, doncs em va dir, bueno, de moment fes una mica de rehabilitació i a veure com va evolucionar. Quan va veure que no anava millor, eh, em va derivar al metge del dolor per començar, doncs, bueno, a fer alguna infiltració a veure si començàvem a millorar però vaig continuar igual o pitjor perquè cada cop clar, jo continuava caminant seguia el meu ritme de vida i cada cop em costava tot molt més caminar més i al final eh, el mateix metge al dolor em va derivar el neurocirurgià que en seguida quan va veure ressonància i el i l'evolució que vaig tenir durant diversos mesos pues, ja em va, em va proposar pues, fer la intervenció. Ja, jo feia una vida normal, com, com tothom, pues, feia esport també, però de sobte, un 29 de novembre, a casa, pues, jo vinc sol, netejant el pis, vaig aixecar l'aspirador aquests així, i en aquell moviment em vaig quedar com bloquejat, amb un dolor de, com explosiu, de la part de, a sobre del, al final de l'esquena, que em pujava una mica cap a dalt i que va baixar l'hora i em va bloquejar tot el cos. La força, vaig perdre la força i vaig caure doncs així, cap enrere. I a partir d'aquí, doncs, ja eh, cap a urgències. Vaig estar quatre dies d'urgències. Em van donar doncs, un tractament, sobretot medicació via oral. Em eh, bueno, van fer, el primer de tot, una ressonància magnètica. El resultat de la ressonància magnètica era que tenia una èrnia discal i a partir d'aquí ja el doctor ja em va dir, bueno, doncs pels dolors que tenia, etc etc, que era... s'havia d'operar immediatament. Em van punxar, eh, crec que algun calmant, eh, i a partir d'aquí em van posar en una posició supina i no em van fer anestèsia general, crec que va ser l'epidural, i no vaig notar res i al cap de... no me'n recordo el temps, em vaig despertar a l'habitació, estirat, mirant cap al sostre, però em notava... estava aliviat. Així és com em vaig sentir. El postoperatori vaig estar... va ser ràpid. Vaig estar com tres dies. I la segona nit, ja me'n recordo que el doctor em va fer aixecar del llit i, bueno, a poc a poc t'ensenya, t'explica com i em vaig sorprendre jo perquè, clar, el que havia patit, que com estava patint i com em vaig trobar, doncs, ho tornaria a fer amb els ulls tancats. M'han operat amb una tecnologia nova que és, que és com un neuronavegador que es veu que és mínimament invasiu i et fan una cicatriu de 3 centímetres. I amb això ja suficient. La veritat que molt bé perquè a les 24 hores de l'operació cap a casa. Pel meu propi peu, vull dir, ni crosses ni res. I res, unes grapes que a la, setmana, a, la, a la setmana me les van treure i ja està. Bueno, els, els canvis que he fet sobretot són intentar sempre estar en el teu pes, sobretot estirar, fer molt, molts estiraments i aixecar el mínim de pes possible. Després, eh, jo abans no caminava, sí que feia altres esports, però aquests altres esports els he substituït per caminar i molt bona postura. Si em tornés a passar, i el doctor és, el diagnòstic que et dona és que s'ha d'operar ja mateix, amb els ulls tancats, i quan més aviat millor. Jo suposo que, clar, no tots els nivells d'erna i de dolor són els mateixos. Jo entenc que algú que, si més o menys, pot anar capejant el dolor, s'ho pensi, s'ho repensi, ho valori amb el metge, però... En el meu cas, personalment, jo ho tenia bastant clar i, de fet, el dia de la visita hagués entrat el dia següent al ja, quiròfan per solucionar-ho ja.